Ens hem trobat amb un divendres molt variable i canviant, estones amb núvols, altres estones amb grans clarianes i també vent i onatge marcat per tant, per exemple, aquí a punts de la comarca de la Selva. També els núvols eren força compactes aquesta tarda, imatge de la zona de l'Alt Penedès. Hola, i tot això amb vent que, com diem, s'ha reforçat, ventades que han bufat en cops d'uns 50-70 km per hora a sectors propers a la costa i, per exemple, a Anglès hem trobat un cop màxim de vent de fins a 87 km per hora. I tot això també en una tarda on encara han arribat algunes precipitacions que han quedat més restringides a l'oest del territori, acumulacions un dia més no massa destacables, però sí que anem sumant litres. Per exemple, a Cervera s'han acumulat aquest divendres fins a 7 litres per metre quadrat. I és que, com diem, continuem amb aquests vents de component oest, en conjunt són eixuts, no deixen massa precipitació, les pluges més importants queden concentrades a l'oest de la península ibèrica, però sí que deixen el cel bastant ennublat aquestes pertorbacions i encara aquest temps es mantindrà així els propers dies i estem pendents de l'arribada, però, d'un canvi més notable que arribarà a finals d'aquest cap de setmana amb una bossa d'aire fred amb alçada que ens portarà especialment a principis de la propera setmana temperatures ja de ple hivern. Però mentrestant encara aquest dissabte l'ambient serà molt suau, no només de nit sinó també de dia, i tindrem un matí de dissabte amb força clarianes a gran part de Catalunya, però núvols encara presents més aviat cap al sector del Pirineu, on encara pot caure alguna precipitació amb una cota de neu d'uns 2.000 metres. A la tarda els núvols de nou s'han de fer compactes, ens arriba una nova zona d'inestabilitat i que de cara especialment al vespre i nit poden portar precipitacions que pràcticament poden afectar qualsevol punt de Catalunya, però preferentment les comarques de la meitat oest. Tot això, com diem, amb aquest ambient suau, màximes que poden superar fins i tot els 20 graus a punts del sud de Catalunya, màximes de fins a 23 o 24 graus podríem trobar al llarg d'aquest dissabte. I tot això amb ventades que encara seran destacables més aviat fins al migdia. De fet, fins aleshores mantenim l'avís amb aquests punts per vent, ventades que poden arribar a superar els 90 km per hora. A la tarda aquest vent ha d'anar de baixa. I com diem, canvi de temps notable que ens ha d'arribar al final del cap de setmana. Diumenge al matí encara els núvols seran força compactes, pot caure alguna nevada cap al Pirineu inicialment a cotes altes, però a última hora acabarà nevant a totes les cotes del Pirineu, cota de neu també de 1.000 metres a última hora a punts de les comarques del nord-est, i és que, com diem, les temperatures comencen a baixar de forma clara diumenge i aquest descens es mantindrà a principis de la setmana vinent, ja en principi sense precipitacions, per tant tindrem ja temperatures més pròpies per l'època de l'any. És tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.